Sisplau, anem a donar començament. Ens hauríem de separar una miqueta perquè esteu molt junts. De forma estratègica, tan amables. Res, una mica, no cal... Metro i mig cada un, ja està. I el senyor Jaume Ferret i la Beatriu ens faran... Espavileu que d'aquí poc tocarà el sol, eh? Conya, ens irem cap allà tots. Digues, Jaume, t'escolto. Que matareu sobretot. Ja no sé, perdó, hi ha una cosa. Un capritxo. Bé, bon dia. Estem aquí perquè, primer agrair, diguéssim, tota la gent que ha col·laborat amb aquest acte, que ha fet la difusió d'aquest acte, però a mi m'agradaria explicar-vos com va començar tot això. Jo era simplement un espectador d'atletisme que vaig ser cridat a presidir l'Associació Catalana d'Atletes Veterans l'any 2007. Llavors, quan encara no era president, vaig tindre el goig d'anar a una competició que es va fer a Palafrugell per primer cop i que va ser la Pentatlo de llançaments, que és una competició reservada només a la categoria dels veterans. Allà vaig conèixer un senyor de 80 anys que va fer una de les proves més dures que hi ha en el calendari, que és la Pentatlo de llançaments. I evidentment aquell senyor la va acabar i a més va fer el rècord de Catalunya i era un empordanès fuster. Aquell home, malauradament, al cap d'un mes i mig va morir. I jo, quan va morir, ja era president i en la junta directiva de l'associació vam creure oportú que aquella petja que havia deixat aquell senyor tenien que fer alguna cosa perquè aquella petja no quedés a l'oblit de cara a la fe. I va ser la primera placa que vam fer degut a un atleta veterà de 80 anys que se'n va anar. Això va ser l'any 2007 i a continuació hi va haver una sèrie de senyors que també se'n van anar i vam continuar, diguéssim, aquesta iniciativa que vam prendre. Ara estic a la Federació Catalana d'Atletisme i soc local i gestiono tot l'atletisme català veterà. I evidentment aquest és el motiu pel qual ens hem reunit aquí, perquè hi ha 2 mataronins que ens han deixat. I evidentment, seguint aquesta tradició que vam muntar l'any 2007 i que us puc dir que molt poca gent ha marxat, perquè no deixa de ser que la gran majoria d'atletes d'avançada edat fan salut fins que la seva naturalesa els hi diu prou, com és el cas del Ramon i com és de l'Isidre, doncs evidentment per això estem aquí. És a dir, entregar la placa als familiars perquè tot el seu llegat i tota la seva vida que han fet dins de l'atletisme veterà no quedi en l'oblit. Bé, parlar del Ramon és parlar d'un personatge que jo només fa 3 o 4 anys que el vaig conèixer i va començar un altre cop a fer atletisme i potser va ser un dels seus motius per continuar vivint. Ell em parlava d'una forma fantàstica que pujava a entrenar, diguéssim, aquí a les pistes i no era un capdavanter dins del món de l'atletisme veterà, però sempre feia podis, perquè a la seva edat no tothom està disposat a córrer, diguéssim, distàncies com les que feia ell. Li recordaré una cosa que l'atletisme català veterà sempre el tindrà present. Ell va portar a l'atletisme aquí a Mataró un xavalet que es diu Joaquín Joyes Albertus, que el va posar a les ordres del senyor Cruanyes, que potser vosaltres coneixeu, i evidentment aquest senyor, el Joaquín Joyes, ha sigut rècord del món en 2 categories, M55 i M60,
a la pista coberta de Sabadell en els 800 metres. Això és una cosa que sempre li estarem agraïts en el Ramon. Per altra banda, jo recordaré sempre un campionat de Catalunya que es va celebrar a Caldes de Malavella de cross, que va ser dantesc, que va ser un dia de fred, un dia de pluja, i el Ramon era allà, i va fer podi. I lògicament es va endur el diploma que la Federació Catalana d'Atletisme els dona a cada un dels atletes veterans que fan podi en els diferents campionats oficials. Bé, Ramon, ens recordarem. Parlar de l'Isidre és una icona. O sigui, l'Isidre és una icona perquè, de fet, totes les curses de ruta que es feien aquí a Catalunya, ell hi era present. Quan era més jove corria maratons, a mesura que va anar avançant l'edat potser va reduir i corria mitges maratons, 10 quilòmetres, però sempre en ruta. Però últimament també havia corregut en pista i evidentment també havia fet rècords de Catalunya en pista. Jo li recordaré les últimes vivències que vaig tindre amb ell. Va ser el Campionat d'Europa a Venècia, que va quedar segon subcampió d'Europa amb 5.000 metres en pista, perquè davant tenia un monstre del fondo internacional, un portuguès, un tal Pereira, però ell va quedar segon. I això li va suposar que el Consell Català de l'Esport i el que és el guardó que el Consell dona a tots els atletes catalans veterans que fan podis internacionals. Però bé, el que jo vaig al·lucinar amb aquella trobada a Venècia va ser que l'Isidre, acompanyat d'un altre atleta, van fer el viatge de Barcelona a Venècia amb autocar, anada i tornada. I a més vam tindre molts dies, vivències a les grades de l'estadi de Gesolo. Bé, també us haig de dir que l'amic Isidre, o sigui, sempre allà vam tindre moltes xerrades i l'últim dia va fer els 10 quilòmetres al Campionat d'Europa de Venècia. Va succeir que l'organització dels italians, diguem-ho així, que van fer les coses com van poder i en els 10 quilòmetres era el mateix itinerari que la mitja marató, però arribat un moment, els que feien els 10 quilòmetres tornaven. L'Isidre va començar a córrer i quan va arribar al punt de tornada, els italians no li van dir res i ell va continuar. Jo estava a l'arribada i vaig veure arribar a l'Antonio, però encara no havia arribat a l'Isidre. I sempre l'Antonio arribava després de l'Isidre. I llavors em vaig posar en contacte amb els jutges, em vaig posar en contacte amb la Creu Roja per veure què havia passat, em vaig posar en contacte amb molta gent i no arribava, fins que al final va arribar. Ell no va fer 10 quilòmetres, no, va fer 16 o 17 o no sé quants, però va arribar. La pena va ser que va fer quart. I això, d'alguna forma, no va tindre el premi que haguera desitjat que tingués, perquè realment una persona als 80, em sembla que llavors tenia 80 anys, o sigui, es mereixia. Però ho va lograr amb els 5.000 en pista que va fer a Venècia. Per tant, Isidre, sempre seràs una icona dintre de l'atletisme català veterà per tota la trajectòria que has fet durant molts anys, corrent curses de ruta i, a més, aquí estem presents per honorar-lo i per dir-li, et recordarem. Jo cediria la paraula al meu company federatiu perquè ell és mataroní i coneix molt bé tot el tema. President. Bé, bon dia a tothom. En principi m'agradaria excusar el nostre president, ara em trucava, el nostre president, el senyor Joan Vázquez, perquè li hagués agradat estar aquí a Mataró amb tots nosaltres per acomiadar, dir unes paraules per en Ramon i per l'Isidre. Jo poques coses puc afegir. Aquí el
president és ell, ell té totes les dates, és que ell és tot per l'atletisme veterà a Catalunya actualment. El que sí que m'agradaria dir com a laiatanenc i com a persona que soc de Mataró, doncs que el Ramon el coneixia, però no el coneixia tant com a l'Isidre. Amb l'Isidre, des que era un nen, ell corria amb nosaltres, estava a la Laietània, tant ell com la seva esposa, la Josefa, van estar amb nosaltres des de tota la vida. També les seves filles, que per aquí en tenim algunes, doncs han corregut amb la Laietània, destacant cap perquè cadascú ha fet el que ha pogut, però que sí, que per nosaltres, per la família de la Laietània, si no aquí tenim el vicepresident o el Carmel també, expresident també, que podíem parlar més del que la Laietània en aquest moment sent, però que és un gran pesar el que li ha passat al Lleidatà. I en principi jo no vull dir res més perquè ell ha deixat ben palès tot. Ara, si cas, la Montse vol dirigir... No, ella vol dirigir unes paraules. Bon dia a tots. La família de l'Isidre Ferrer Cantal vol donar-vos les gràcies a tots els que han fet possible aquest acte per oferir-nos aquesta placa de reconeixement a la trajectòria esportiva del nostre pare Isidre Ferrer Cantal i d'un altre company, Ramon Colomer Besalú. Gràcies a la Comissió de Veterans i Màsters de la Federació Catalana d'Atletisme, amb el suport i la col·laboració del Centre Atlètic Laietània, de la Colla Mai Me Canso i de l'Ajuntament de Mataró, avui és possible aquesta cerimònia de comiat esportiu a dues grans persones i que gràcies a Xavier Garcia i al seu equip de col·laboradors aquest esdeveniment s'està emetent en directe via internet. Donar-vos les gràcies a tots els presents i a tots els que estan amb nosaltres reunits via online. Després de la mort del nostre estimat pare, cal netejar les llàgrimes i curar les ferides. És un moment de dolor profund que un sol no podria suportar. Una vegada més, amb molt d'amor i respecte, us donem les gràcies per ajudar-nos i donar-nos suport en aquest moment tan difícil. Us estarem eternament agraïts. Aquí el que es tracta, diguem-ho així, és l'entrega de la placa i veiem que la institució municipal, com és la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Mataró, entregarà la placa a la filla de l'Isidre. Aquesta la Ramon. Sí, aquesta la Diu les germanes, si gas, per fer la foto i així, no? I ara també ens volen lliurar de Barcelona voluntària. una samarreta. I Isabel, i sí, Jo ocupo la de voluntarios. Teniu voluntaris avui? Sí. Jaume, posa't amb nosaltres. I ara la regidora entregarà la placa a la vídua i els familiars del Ramon Colomer.
solament resta pues, que la primera regidora d'Esports d'aquí del municipi de Mataró pues, ens digui unes paraules de comiat i agrair l'acte que s'ha pogut fer a les pistes de la Moltes gràcies. Bon dia a tothom, jo no puc treure la mascareta, vale? Intentaré focalitzar. Jo penso que ha estat tot dit per en Jaume, per part del Quim, tots vosaltres ho sabeu. Jo també actualment soc la regidora d'Esports, però en el seu dia també vaig poder gaudir d'aquestes pistes i tota la família, tant d'una entitat com de l'altra. Per tant, penso que el que toca des de l'administració més propera en aquest moment era que els que pugueu estar aquí pugueu continuar gaudint del que pugueu fer i en aquest moment aquest reconeixement a aquestes persones que ens han deixat palès que podem estar gaudint de la part de l'activitat física i de l'esport des de totes les èpoques de la nostra vida. És a dir, que és importantíssim, és fonamental que pugueu realitzar aquesta activitat. Molt agraïts a en Ramon i a l'Isidre per tot el seu esforç i fins a l'últim moment d'estar en aquesta activitat i molt agrair-vos la vostra assistència. Per tant, molt agraïts i fins a sempre. Gràcies. Gràcies i bon dia a tothom. Gràcies, gràcies, gràcies. Namaste. Ciao, ciao.